Clara, ai, no sé per on començar. Avui al matí he sortit al balcó perquè tenia que estendre la roba i ha sortit el Manel. I bueno, sempre parlem perquè estem parlant molt i tenim una confiança, Després d'aquella copa de cava ja no res ha estat igual, Cada vegada més. I m'ha dit, què? Sopem demà? Oh, jo m'he quedat com una mica... Ai, no, que no sabia què dir, nena. I he dit sí, al final. I ara m'ha dit que ell farà el segon plat i que jo prepari el primer. No, i soparem de balcó a balcó. Ai, no sé, és que clar, no sé què fer. Clara, no? O una amanida, o una crema, o una torrada, no? Amb escalivada. Ai, nena, i què m'haig de posar? Perquè un sopar ja és més sèrio la cosa,